Hola, en aquest vídeo que comencem ara, tramitarem l'expedient a partir de la valoració. Recordeu que en el vídeo anterior vau treballar la sol·licitud de la subvenció, vau revisar la documentació per tal que tot l'expedient estigués complert. A partir d'ara, valorarem aquesta sol·licitud i decidirem si atorguem o no la subvenció. Com sabeu, dintre detalls, sempre treballem en tres aspectes. En documentació, que pot ser de l'interessat o la que anem editant a partir de la tramitació, amb dades, que també tenen una doble vessant, les dades que ens aporta l'interessat i també les que nosaltres anem posant al llarg de la tramitació, i per últim, pels canvis d'estat. L'expedient i els elements que el conformen aniran canviant d'estat segons anem avançant, d'acord amb els fluxos predeterminats en l'aplicació. Ara començarem a fer la valoració de l'expedient. Recordeu que l'havíem deixat en una revisió favorable i, per tant, ara necessitem valorar tota la documentació per veure quin import atorguem i si desmereix o no aquesta subvenció. Per començar, entrarem en un dels expedients de la nostra convocatòria fictícia, per exemple, aquest, el número 71. Com veureu, i recordem una mica, aquí dalt tenim tota la pantalla que ens informa dels aspectes bàsics de l'expedient. I aquí a la dreta, molt important, tenim la fase en què es troba l'expedient i també l'estat. He volgut quedar-me en aquest expedient que encara no està en l'estat de valoració per parlar-vos d'una cosa. En aquests expedients detalls hi ha una subpestanya que es va repetint en diferents pestanyes dins de l'expedient. I m'agradaria aclarir-vos per què hi és tres vegades i quina és la funcionalitat de cadascuna d'elles. Si anem a resum de l'expedient, veurem la primera vegada que surt línies i accions. En aquest cas, es tracta d'una informació estàtica, una informació no modificable. Tenim aquí l'import del pressupost, l'import sol·licitat, i veurem tots els imports arran que anem avançant durant la tramitació de l'expedient. Aquesta, fixeu-vos, malgrat estic no en consulta, sinó en activitat, no es pot modificar. L'altre lloc on veiem línies i accions com una subpestanya és en la pestanya següent, en sol·licitud. Aquí tornem a veure línies i accions i veiem que sí que ens deixa fer alguna modificació. Podríem entrar a l'acció i podríem modificar l'estat de la sol·licitud, però també algunes dades, com el sol·licitat o el pressupost actual, depenent, per exemple, d'alguna modificació d'algun requeriment i una resposta a aquest requeriment. Però fixeu-vos, per què podem fer això? Ho podem fer perquè ara mateix aquest expedient encara està en revisió de la sol·licitud. En el moment que jo passi aquest expedient, com faré ara, a la següent fase, dient que la sol·licitud és correcta, i passem a valoració, aquesta pantalla és ja no editable. Per què? Perquè ja no estem en aquesta fase de revisió de la sol·licitud i, per tant, ja no podem modificar la sol·licitud. Ara, entrarem ja en matèria de lo que és aquest vídeo, entrant en la pestanya d'atorgament. Com veieu, en aquesta pestanya també tenim una subpestanya que és línies i accions, però tenim d'altres. Tenim també la valoració dels criteris de valoració i tenim una cosa interessant que és les reformulacions. Aquestes tres subpestanyes les treballarem durant aquest vídeo. El primer que farem serà valorar els criteris de valoració. Com sabeu, aquests criteris només es donen dintre de l'expedient si aquest expedient és de concurrència i hi ha uns criteris a valorar. Si estiguéssim en un expedient d'una subvenció directa, no caldria valorar-lo. Com no us ho he dit abans, però totes aquestes coses que estic fent ara les estic fent dintre d'un expedient concret. Per què? Perquè la valoració de l'expedient la podem fer de dues maneres. La podem fer de manera individual, tal com estic fent ara, i que seria adient si la convocatòria té pocs expedients o si la convocatòria és d'un expedient de directa i que només hi ha un dintre de la convocatòria, però seria molt més agradable i molt més fàcil fer-ho de manera massiva si estem en una convocatòria de concurrència competitiva o no competitiva, però amb moltíssims expedients, sol·licituds. D'acord? Estic fent la valoració individual.
I us deia que aquí estava fent criteris de valoració. Aquests criteris que estan aquí no venen de la nada, venen de que abans en la convocatòria s'han parametritzat. Com veieu, la Cristina o el Xavi ja us van explicar en anteriors vídeos com s'havia de parametritzar la convocatòria per tal que la tramitació fos efectiva. Nosaltres aquí tenim dos criteris, el criteri de nombre d'alumnes per curs i el criteri de nombre d'edicions previstes. Aquí no es tracta de valorar dintre detalls i mirar fórmules o de mirar la documentació i anar fent, sinó que aquí el que ens demana el sistema és que posem aquella puntuació final que ha obtingut cadascú d'aquests criteris. Per exemple, mirem el primer criteri. Veieu que aquí hi ha una mena de llapisset que picarem. En aquest moment es desplega aquesta finestra emergent i ens indica en la descripció d'aquest criteri, ens diu, important, la puntuació màxima que podem atorgar i podríem fins i tot posar algun comentari. En aquest cas, per exemple, valorarem en 40 el criteri d'aquest màxim de 50. Perfecte. Com veieu, queda reflectit en la puntuació. Passem al segon criteri i fem el mateix. En aquest cas, per exemple, li donem la puntuació màxima, 50. Per tant, aquí el que tindrem és la valoració de la puntuació d'aquesta acció d'acord amb els criteris de valoració i aquí tenim la puntuació màxima. Per tant, ha tingut un 90 d'un màxim de 100 punts. Recordeu que aquests criteris de valoració el que fan és prioritzar dintre de la convocatòria els expedients. Per tant, és lògic, per una banda, fer primer la valoració d'aquests criteris perquè segurament aquesta priorització dels expedients ens donaran les pistes de l'import que hem de concedir a cadascuna de les subvencions, de cadascuna de les sol·licituds. Anem ara, per tant, ja un cop valorats els criteris, a línies i accions. Quan anem a línies i accions, veiem que tenim aquí l'acció i entrem dins d'ella. Com veieu, aquí, i com estem en la fase de valoració d'atorgament, tenim ressaltat en blau tota la que és la columna d'atorgament. I aquí és on nosaltres hem de treballar ara i atorgar un import a la subvenció. Mireu, el primer que haurem de fer és posar aquesta fase d'atorgament en aquesta línia de accions en curs. Li donem en curs i desem. Al desar veureu que se m'activa en una sèrie de camps. Fixeu-vos, aquí tenim els atributs d'acció. Què volen dir atributs d'acció? Doncs són aquelles característiques que té l'acció que a nosaltres ens serveixen per anar valorant valorant durant tota la tramitació els diferents aspectes d'aquesta acció. Aquí, per exemple, tenim que la temàtica del curs a impartir és informàtica, per tant, ho deixem tal qual, el nombre d'alumnes per curs, que ens diuen que són 25. De la comprovació de la valoració de l'expedient podria ser que veiéssim que hi ha un dels alumnes, per exemple, que no és susceptible de ser subvencionat. I, per tant, podria ser que nosaltres, en el moment de l'atorgament, diguéssim que no donem la subvenció per 25 alumnes, sinó, per exemple, per 24. Això seria una de les possibles coses que poden passar. També tenim que l'acció d'edició del curs és la segona, això ho deixarem. Un cop feta aquesta valoració dels atributs d'acció, passem a la valoració dels imports, és a dir, de quan concedim o, de fet, en aquest moment proposem concedir per a aquesta acció. Quina subvenció proposarem? Mireu, com resulta que hem dit que un dels alumnes no l'admetem, potser volem donar-li no donar-li el 100%, perquè veieu que aquí hi ha un pressupost de 10.000 i aquí sol·liciten 10.000. Podria ser, per exemple, que nosaltres li donéssim doncs, 8.000 euros. D'acord? I, en canvi, sabeu que si la subvenció està basada en un pressupost presentat, a justificar, malgrat la subvenció sigui inferior, també hauríem de demanar que justifiquessin l'import del pressupost. 10.000 euros. Un cop hem indicat aquests dos imports, estaria bé deixar perquè els canvis es mantinguessin. Perfecte. Aquí ens demana el sistema també que indiquem l'import de la bestreta. Aquí, per exemple, si jo poso 7.000 euros, el sistema em dirà
que no està... Ah, no, sí, me lo manté. Perfecte. Doncs ara el que hauríem de fer, què ens faltaria aquí? Ens faltaria imputar aquest import de 8.000 euros a la reserva de la convocatòria. Penseu que a vegades les convocatòries tenen més d'una reserva, o bé per diferents tipus de beneficiari o bé per diferents tipus de capítol. En aquest cas, només tenim una habilitada, malgrat ara veure tres, però sempre hem d'imputar aquest import proposat a una reserva. Com ho fem? Mireu, aquí hi ha una mena de bitllet, picarem a sobre i llavors mirarem la reserva que volem, a la qual volem importar la subvenció, i aquests 8.000 euros que hem dit que proposaríem els imputem a aquesta reserva. Desem i tornem a aquesta pantalla. Com veureu, ja ho tenim tot fet, d'acord? I ara el que farem serà, per acabar, fer canviar l'estat d'en curs a proposat atorgament. En el cas de que, en comptes de proposar un import per donar una subvenció al que volguéssim, perquè així ho hem vist en la documentació i en les dades que tenim a l'expedient, haguéssim de denegar la subvenció, aquí sempre seria zero i diríem proposada denegació. Però com el que volem és atorgar aquesta subvenció, posarem proposat atorgament. Ho fem i desem. I tanquem la pantalla. Per tant, ara, com veieu, aquí tenim l'import sol·licitat, l'import proposat i tenim també aquí informats els nostres criteris de valoració. En aquest cas ja tindríem l'expedient valorat. Si anem a resum, veureu però que encara no s'han incorporat aquestes dades. Veieu? Aquí tenim el sol·licitat, l'atorgat, però aquí no hi ha cap informació sobre el proposat. D'acord? Com ho faríem això si en comptes de fer-ho de manera individual ho féssim de manera col·lectiva? Doncs mireu, el que faria seria anar a la convocatòria. Hi ha una norma que sempre s'ha de complir, que és si el document o l'acció que volem fer és d'un únic expedient, ho farem en expedients, en l'expedient concret. Si l'acció que volem fer abarca més d'un expedient, o l'acció que volem fer o el document que volem editar abarca més d'un expedient, sempre haurem d'anar al mòdul de convocatòria. Per tant, si sou gestors d'una convocatòria de concurrència i heu d'editar documentació o fer accions dintre de la convocatòria, haureu de tenir els permisos d'aplicació per poder anar a aquesta pestanya. D'acord? Doncs anem a editar. I ara us explico com fer aquesta valoració de manera massiva. Mireu, anem a la pestanya de tramitació. Un cop estem en la pestanya de tramitació, veureu que hi ha una primera pantalla en què ens convida a exportar un full de valoració. Primer, abans d'exportar aquell full, el que haurem de fer és marcar la línia que volem exportar. En aquest cas, aquesta convocatòria només té una línia, però si tingués més d'una línia, hauríem de marcar-les o totes o alguna d'elles. Un cop hem marcat aquesta línia, el que ens oferirà el sistema en l'exportació de full de valoració seran aquells expedients que estiguin en estat de valoració. Mirem-ho. Picaríem aquí i se'ns generaria un Excel. Aquest Excel anirà a parar a la documentació interna de la convocatòria. Jo, per anar més ràpid, aniré ara a buscar aquest expedient a baixades, perquè ja me l'he baixat. D'acord? Aquí el tenim a baixades i el tenim aquí. Mireu, ara el que farem serà analitzar una mica com és aquest full o Excel de valoració. En la primera pestanya, que diu resum de reserves, el que tenim serà informació sobre les reserves. I aquí tindrem tant la reserva, el codi de reserva de GECAT, i també l'import que tenim actiu ara mateix. A la segona pestanya, a proposta d'atorgament, el que treballarem serà la informació dels imports. Igual que he fet en l'expedient 71, fent-ho de manera que ja he anat informant l'import de proposta, l'import de pressupost, aquí també. I què ens trobem? Doncs ens trobem quatre expedients que estan en l'estat de valoració. Aquí tenim la identificació del beneficiari, el nom del beneficiari, certes informacions,
l'any de l'acció, la descripció de l'acció, però ens interessa tirar cap a la dreta d'aquest Excel per veure, per una banda, l'import sol·licitat i el subvencionable d'aquesta acció. Com veieu, hi ha una sèrie de columnes que tenen camps en color blau. Aquestes que estan ressaltades en blau cel són camps que no hem de modificar, no podem modificar. Aquells que estan en blanc són els que hem de fer, els que hem d'informar. Mireu, jo aquí, com tenim import sol·licitat, tots tenen 10.000 euros, doncs faré 10.000 euros a tots, menys a un d'ells, que faré 8.000. Deixeu-me mirar un momentet, a veure quants són. Són 4. Molt bé. Doncs faré 10.000. Aquí faré 8.000, per exemple. Aquí faré 10.000. Crec que he posat un 0 de més. Aquí faré 10.000. Perfecte. Llavors hauria de posar l'import de les bestretes. Per exemple, aquí posaré doncs, 8.000. Aquí posaré 6.000, vale? 8.000 i 8.000. Molt bé. Important, en aquests Excels que ens informa el sistema i que hem d'omplir per després tornar-los a importar al sistema, el que hem de tenir molt en compte és no deixar camps en blanc. Aquí, si, per exemple, haguéssim decidit denegar algunes de les sol·licituds, hauríem de sempre posar un 0. No podem deixar-lo semblat perquè, si no, ens donarà error. I, per altra banda, mai, mai podem posar columnes entremig perquè, si no, el sistema no entendrà la importació de l'Excel i donarà error. D'acord? Mireu, aquí també trobem que hem de posar els mateixos imports que hem proposat a imputar-los a la reserva, igual que hem fet de manera individual. En aquest cas, el que faré serà copiar aquests imports i passar-los a la reserva corresponent, que està aquí, que és aquesta. Per tant, aquí copiem els imports. D'acord? Què més ens falta? Aquí, com veieu, hi ha molts camps. Us explico una mica què són aquests camps. Aquí hi ha un camp que es diu ordre reserva. Però no estem parlant d'una reserva de crèdit, no estem parlant d'una reserva econòmica. El que estem parlant és que potser aquesta convocatòria preveu que si hi ha alguna sol·licitud que ha obtingut la puntuació requerida per obtenir una subvenció, però no tenim prou disponibilitat pressupostària per atendre-la, es queda en una llista de reserva, en una llista d'espera. Si algun d'aquests 4 expedients caigués o desistís de la seva sol·licitud, podríem imputar el remanent que tindríem a aquesta sol·licitud que tenim en reserva. Per exemple, si una d'elles, per exemple l'última, en comptes de 10.000 euros, jo dic que té 0 euros perquè m'interessa que... Bueno, m'interessa perquè ha tingut prou import, però no he tingut prou diners per atendre-la. Aquí, per exemple, la ordenaria prioritzadament i li podria dir que és el primer expedient que atendré si em queda un remanent. Això és el que vol dir l'ordre de reserva. I aquí, en l'import proposat en reserva, no en reserva de crèdit, sinó en reserva de llista d'espera, posaria l'import que li tocaria si tingués prou diners. D'acord? Per tant, aquí podríem posar 0 perquè no ens doni error i deixaríem aquest en línia en primera posició per si algun d'aquests cau. L'import a justificar també és molt important, també l'hem de posar. Anem a buscar on tenim l'import del pressupost en aquest quadre. D'acord? Aquí tenim a l'esquerra el pressupost de cadascuna d'aquestes accions, que seria l'import a justificar. Lo copiaré per no cometre errors i el passaré cap a aquest camp d'import a justificar. En el cas d'aquesta subvenció que denegaré, per ara, que estarà en llista d'espera, podria posar un objecte subvencionat, no, podria posar aquí un objecte a subvencionar en aquests, perdoneu, en aquests, si són... l'objecte de subvenció és diferent al que ens han demanat
I si no, aquí hi ha motius, en aquest cas de la denegació, hem dit per ara, perquè potser la podem atendre més endavant, posaria algun motiu. Per exemple, no tenim prou disponibilitat. Molt bé. Un cop tenim aquest Excel dels imports, encara ens queda una pestanya, veieu? La pestanya de valoració. En aquesta pestanya de valoració, el que posarem serà la puntuació dels criteris de valoració. Hem vist com en l'expedient 71 ho fèiem de manera individual i aquí ho fem de manera col·lectiva. Per tant, previ haver mirat tota la documentació, haver mirat les dades, ja sabem quina puntuació mereixen cadascun d'ells i podem indicar-la aquí. Per exemple, doncs aquest tindria un 50, podem... Esto m'ho estic inventant, vull dir que cadascú haurà d'haver vist doncs, la puntuació que té cadascú d'aquests expedients. I després, de l'altra puntuació, de l'altre criteri, el mateix. Sempre sense passar-nos de l'import màxim, molt important, perquè si no el sistema ens donaria error. D'acord? Un cop informat això, guardem en el nostre disc dur a l'Excel i l'importarem cap al sistema de nou. Tanco aquest Excel, que el tenim aquí a baixades, i torno al sistema, a talls. On ho faré, això? Fixeu-vos. Estava aquí a tramitació, a atorgament, havia importat, exportat, millor dit, un Excel, i ara el que faré serà, aquí, en aquesta pantalla, tramitació, atorgament, seleccionar un full de valoració per importar. El TAIS ens diu si volem importar només la proposta d'atorgament, és a dir, els imports de les subvencions, o si volem fer-ho només de la valoració de criteris, o, com és el nostre cas, amb dos. Per tant, marcarem que el que volem importar són tant criteris com valoració d'imports i anirem a buscar aquí el nostre fitxer que tenim a baixades. I deixarem perquè s'incorpori. Aquí estarem una estoneta esperant que s'incorpori aquest Excel per veure si ha pujat correcte o té algun error. Un cop s'hagi incorporat l'Excel, com hem dit, podrem anar a veure aquí, per exemple, en aquesta cerca que tenim d'expedients, els que estan en valoració, si aquestes dades s'han volcat correctament. Agafem un d'ells, per exemple aquest. L'obrim i veiem que a atorgament, línies i accions, ja tenim un import proposat i que també tenim tota la fitxa completa, malgrat no ho hem fet des d'aquí, ho hem fet des d'un Excel de volcatge massiu. En aquest cas, ja hem acabat aquesta part de valoració, tant d'imports com de criteris de valoració, i ara el que procedirà, si així ho contempla la convocatòria, és fer la proposta provisional. En aquest capítol del vídeo tractarem de la fase de proposta provisional. Recordeu que per poder fer una proposta provisional, així ho han d'indicar les bases de la convocatòria. Per tant, ara el que farem serà informar els beneficiaris de l'import que volem proposar per a la seva subvenció. Ells tindran l'oportunitat de fer al·legacions, de fer reformulacions, explicarem després com, i també d'acceptar de manera tàcita o explícita la subvenció que proposem. També, per què no, poden desistir de la subvenció si veuen que la nostra subvenció no els afavorirà per poder fer l'acció que volen fer. Mireu, per poder seguir amb aquesta fase, anirem ara a la cerca d'expedients i veiem que tenim 5 expedients que estan en estat de valoració. Haurem d'avançar-los fins a proposta provisional. Com ho podem fer? Ho podem fer un a un, entrant en cadascun dels expedients, però recordo que també ho podem fer de manera massiva. Marcarem els 5 expedients i podem fer un canvi d'estat des del que
botonet d'operacions. Veieu? Aquí hi ha una possibilitat d'un cop marcat els expedients que volem canviar, fer canvi d'estat. En aquest cas, ens proposa el flux de tramitació passar a proposta provisional. I canviem. Vale? Si actualitzem, refreixem pantalla, aquests expedients estaran en proposta provisional. Per altra banda, us diré que la proposta provisional, si anem a la convocatòria o a qualsevol expedient, per exemple, entrem en l'expedient, per exemple, no sé, el 72, que és el que teníem, veurem que no hi ha cap pestanya ni cap subpestanya dintre de la pestanya d'atorgament que es digui proposta provisional. Aquests canvis dintre de la proposta provisional els farem o bé canviant l'estat de l'expedient o bé imputant un document que entri des del beneficiari a l'expedient o fent canvis i posant expedients interns. No hi ha cap pestanya que es digui proposta provisional. D'acord, tenim aquests expedients i ara podem fer també un canvi massiu per dir que obrim la proposta provisional. Però per poder obrir la proposta provisional haurem de publicar-la, haurem de notificar-la. Com sabeu, les bases normalment en expedients de concurrència pública el que proposa és fer una publicació conjunta en l'e-tauler, en el tauler electrònic de la Generalitat en la seu electrònica. Si ho fem així, el que haurem de fer és anar a la convocatòria, de nou a la convocatòria, per què? Perquè es tracta d'un document que incorpora informació de diversos expedients i anar a la documentació de sortida. Aquí anem a la documentació de sortida de la convocatòria i veiem, hi ha diversos documents aquí, però veiem que dintre de la documentació de sortida tenim les propostes d'atorgament. Per exemple, si jo el poso això en ordre, recordeu, mira, aprofito per recordar-vos que també podem treballar amb l'ordre de les pantalles. Si dintre d'aquesta línia més ressaltada podem canviar l'ordre en ascendent o descendent. Si jo faig això, veig aquí la proposta provisional que ja tenia preparada per vosaltres, que és la proposta provisional que he preparat per fer aquest exemple de com hem d'indicar dintre detalls que hem publicat a l'e-tauler aquesta proposta de resolució provisional. Com ho farem? Fixeu-vos. El primer que farem és primer posar-lo a editar per poder treballar i després el que farem és informar d'aquesta publicació en l'e-tauler. Com ho farem? Mireu, m'ha passat de cop a baix una altra vegada. La marcarem en la I i se'ns obrirà una finestra. En aquesta finestra, imaginem-nos que avui, dia 17 de juliol, hem publicat a l'e-tauler aquesta proposta provisional. Serà tan fàcil com venir aquí i dir-li la data de notificació, perquè sabeu que si publiquem a l'e-tauler amb aquesta funció de notificació, la data de publicació serà la data de notificació. Per tant, aquí tenim la data de notificació i la guardem. Hem de fer alguna cosa més? Doncs sí, seria recomanable fer alguna cosa més, que és vincular aquesta proposta provisional a aquells expedients que estan inclosos en aquesta proposta, per tal de que aquesta proposta provisional no només quedi aquí, en aquest àmbit de la convocatòria, sinó que en cadascun dels expedients també tinguem constància de que hi ha aquesta proposta provisional. I com ho farem? Fixeu-vos. Marcarem aquest document, que ja està finalitzat i de fet ja està notificat, i anirem a operacions, a aquesta que es diu vincular. Vincularem i llavors aquí el que farem serà buscar els expedients de la convocatòria que estan inclosos en la proposta. Aquí ho faré sense buscar-los ara perquè és un entorn de proves que tenim més coses, però qualsevol d'aquests podria valdre. Per exemple, podríem buscar aquests que estiguen en un estat concret. Per exemple, els que estan en proposta provisional. D'acord? Llavors es mostrarà els meus expedients, els que estan en proposta provisional, els marcaré i desaré. D'aquesta manera,
El que he fet és vincular aquest document de proposta provisional a tots els expedients que estaven inclosos. Veieu que hi ha aquí una mena d'encadenat, com una cadeneta, que el que fa és dir-nos que està vinculat a altres expedients. I com ho veurem? Si piquem aquí, es mostra qui són els expedients vinculats a aquesta proposta provisional. Fins aquí ja hem complert amb el tema de la documentació. Però també ara s'obre un nou període. Com us he dit al principi, un moment que fem la proposta provisional, el que hem d'esperar és l'acceptació tàcita o esperar els 10 dies que donem per entendre que explícitament accepten la subvenció, però tenen també la possibilitat de fer una reformulació. En aquest cas, el que farem serà una acceptació tàcita. Per tant, ells hauran de dir-nos que sí, que accepten la subvenció. Per això, jo el primer que faré serà obrir la possibilitat de que entrin aquestes reformulacions, acceptacions. I com ho faré? Torno a marcar en la cerca d'expedients aquests 5 expedients que estaven dintre de la nostra proposta i canvio de nou l'estat. I me'n vaig a posar-los en proposta enviada, de tal manera que l'estat que queda, si refresco aquí, és en espera d'acceptacions i al·legacions. D'acord? Com sabré jo que m'ha entrat alguna acceptació, alguna al·legació, alguna documentació nova que hauré de revisar? Doncs molt fàcil. Veieu que en aquesta pantalla de cerca d'expedients de la nostra convocatòria hi ha un camp que diu "Té nova documentació". Si jo el marco i faig la cerca de nou, m'indicarà quins expedients tenen nova documentació. En aquest cas, tinc 2 expedients que he transcorregut aquests dies d'entre la publicació i els 10 dies que he donat perquè puguin manifestar-se, m'han presentat alguna documentació. Entrarem, per exemple, a l'expedient 74 primer. Obro l'expedient 74 i veig que en documentació d'entrada, efectivament, fixeu-vos, tinc una acceptació, d'acord? Com treballaré amb aquesta acceptació? Doncs igual que he treballat amb la resta de documentació, com us va explicar en Xavier. El que farem serà marcar, revisar evidentment aquest document, el baixaríem, el llegiríem, el miraríem, i un cop sabent que és correcte, farem operacions, revisió, i el donarem per correcte. Correcte des del punt de vista d'administrativa, revisió administrativa, i correcta des del punt de vista tècnic. Per tant, aquesta documentació desapareixeria l'etiqueta de nou i ja tindríem aquest expedient com a acceptat. Què podríem fer en aquest cas? Doncs podríem, dintre del mateix expedient, ja que hem entrat a revisar aquesta documentació, canviar l'estat de l'expedient. Aniríem a canvi d'estat i li donaríem a proposta acceptada. Veieu? Proposta acceptada, desaria, i aquest expedient, ara quan desaparegui aquesta notícia emergent, veuríem que està ja en la fase d'atorgament encara, però amb l'estat de proposta definitiva. Tornem a l'expedient aquí perquè pugui entrar qualsevol altre si és necessari, i tornem de nou perquè teníem un altre expedient, us recordeu, que també tenia documentació d'entrada. Mirem què té aquest expedient número 73. Ho mirem, anem a documentació d'entrada i el que veiem és que té, mireu, té una reformulació. Quan es pot donar una reformulació? Només podem fer una reformulació si l'import concedit, o en aquest cas encara proposat per concedir, és inferior a l'import sol·licitat. Per tant, el primer que mirarem és si això és així. Anem a atorgament, línies i accions, i veiem que efectivament ells havien sol·licitat 10.000 euros i nosaltres només li hem concedit 8.000. Per tant, tenen la possibilitat de reformular el seu projecte per adequar-lo a la nostra subvenció. Això el que evita és que en posterioritat, si no féssim això, podria haver una revocació, perquè potser amb els 8.000 euros, que no són els 10.000 que demanaven, no poguessin fer l'acció tal com havien previst. Ara, un cop hem vist com entrava
documentació pròpia de la proposta provisional, passarem al segon capítol d'aquest vídeo en què treballarem com es fa la tramitació d'aquesta reformulació. En aquest capítol del vídeo, el que mirarem és com tramitem la sol·licitud de reformulació d'una acció dintre d'un expedient arran de la proposta provisional. Recordem que solament es pot fer una reformulació si l'import proposat en proposta provisional és inferior a l'import que havien sol·licitat com a subvenció. I també hem de tenir en compte que la nova proposta de pressupost i d'accions a portar a terme no ha de desvirtuar en cap cas, de manera evident, el projecte presentat en la sol·licitud inicial. Per tant, ara estarem en aquest expedient número 73, que havíem vist en el capítol anterior que ens havia presentat una reformulació, i veurem com la tractarem i com arribarem a acceptar-la o no. Mireu, dintre de la pestanya d'atorgament, que ja hem treballat en capítols anteriors, els criteris de valoració i les línies i accions, veiem una altra subpestanya que és reformulacions. Entrem en aquesta pestanya de reformulació. Aquí, com veiem, tenim la possibilitat d'incloure, però encara no ens deixa. Per què? Perquè abans de passar a informar una fitxa o una pantalla de reformulació, hem d'indicar-li que l'expedient està en aquesta fase. Com ho farem? Veiem que l'estat de l'expedient és en espera d'acceptació i al·legacions. De fet, ja ens han fet una reformulació. Com ho indicarem a l'expedient? Canviant l'estat. Fixeu-vos, canviem l'estat i una de les possibilitats que ens dona el sistema és revisió de reformulació. Desem i ara sí que tenim la possibilitat d'afegir una reformulació a aquest expedient. Abans de seguir, recordem, per si no heu vist el capítol anterior, que aquest expedient ens havia presentat via documentació d'entrada una reformulació. Abans de seguir, el que hauríem de fer és validar que la reformulació és correcta i indicar-ho dintre detalls. Com ho farem? Com sempre, marcant aquest document i en operacions revisar dient que la revisió administrativa és correcta i que la revisió tècnica també ho és. Per tant, donem per bo el document de reformulació i tornem a la pestanya d'atorgament per tal de crear una reformulació. Com ho farem? Afegirem aquesta reformulació, li direm que acceptem i se'ns obrirà una de les típiques fitxes de talls on anem informant de totes les dades necessàries. Com veieu, ella mateixa crea un codi, una mena d'etiqueta de reformulació per fer referència a aquesta reformulació. Li dona un nom, que per ara no canviarem, i ens deixa la reformulació en estat en revisió, com fa la majoria de les vegades que crea aquesta subfitxa. El primer que hem de fer, molt, molt important, és dir de quina de les accions de l'expedient estem fent la reformulació. En aquests casos que estem treballant en aquest curs, només tenim expedients amb una acció, però podria ser que els expedients tinguessin més d'una acció. Si no fem aquesta feina d'indicar a l'acció a la qual fem la reformulació, els imports de l'acció quedarien malament i després tindrien problemes a l'hora de justificar. Com ho fem? Doncs dintre de l'apartat d'accions d'aquesta reformulació, fem afegir. Un cop hem afegit, el que ens diu el sistema és de quina acció. Aquí, com només hi ha una, la marquem i desem. Molt bé. Un cop ja hem indicat que aquesta és l'acció que es vol reformular, tenim un llapisset per poder editar més dades. Fem-ho. Aquí se'ns obre una finestra emergent que ens deixa la possibilitat de canviar dues coses. Fixeu-vos. El nou pressupost i el nou import a justificar. Tenint en compte que li havíem concedit 8.000 euros, o encara no concedit, estem en proposta provisional, li hem proposat 8.000 euros en comptes del 10.000 que ens demanava,
Doncs ell el que vol és reajustar el seu pressupost. I en comptes, per exemple, de 10.000 euros, ens proposa que farà un pressupost de 9.000 euros. Deixem. Però és lògic que si té un nou pressupost de 9.000 euros, nosaltres li diguem que ha de justificar 10.000? Com no ho és, també haurem de canviar aquest import. I haurem de posar també a nou a justificar els 9.000 euros. Aquest fet, aquesta acció que hem fet d'informar aquí a l'import, facilitarà que en el moment de la justificació sapiguem exactament què han de justificar i no hi hagi errors. A més d'imputar aquí l'acció informar del nou pressupost i el nou a justificar, evidentment, també el que haurem de fer és aquí associar els documents d'entrada que han donat peu a aquesta reformulació, és a dir, la reformulació que ens havia fet el sol·licitant. I, per tant, busquem dintre dels documents d'entrada aquest document de reformulació, el desem, i veurem aquí que queda dintre d'aquesta espècie de carpeta, de fitxa, que ens parla de la reformulació. I que també se li ha imputat aquesta etiqueta que marcarà que pertany a aquesta reformulació. Aquí podríem incorporar documents interns, informes que féssim sobre el tema d'aquesta reformulació i documents de sortida si, per exemple, necessitéssim algun aclariment o algun requeriment per aclarir algun tema dels que ens planteja en la reformulació. Si nosaltres estem d'acord amb la reformulació i la donem per bona, el que farem és venir aquí a l'estat de la reformulació, remarcant aquest moment, un incís dintre d'aquesta explicació, que és que els expedients tenen canvi d'estat, però també aquestes fitxes i aquestes subcarpetes que ens generen una mena de carpeta, no física, però sí digital, també tenen els seus estats i, per tant, aquí també hem de dir si l'acceptem, si la cancel·lem o si la deneguem. En aquest cas, per fer-ho fàcil, acceptarem la reformulació i la donarem per bona. Per tant, deixarem i aquesta reformulació quedarà acceptada. Anem un moment a línies i accions dintre d'atorgament i veurem que aquí l'import a justificar i l'import del pressupost ja queda reflectit amb els canvis. Per tant, ho hem fet de manera correcta. I aquí finalitza el tema de la reformulació. Com veieu, no és una complicació dintre del sistema, però és molt, molt important que si això existeix, deixem constància en el sistema dels nous imports. La fase de proposta provisional ha finalitzat. Tots els expedients han tingut, inclosa l'acceptació de la subvenció o no, hem tingut els interessats l'oportunitat de fer al·legacions, de fer reformulacions, i ara ja podem passar a la proposta definitiva. Aquesta proposta definitiva inclourà la fiscalització dels expedients per part de la intervenció delegada i, finalment, la resolució definitiva que notificarem. Però per ara anem a veure què hem de fer amb els expedients. Tenim uns expedients que ja han rebut l'acceptació i hem tramitat o bé reformulacions o hem acceptat o no algunes al·legacions. Com veieu, aquí tenim en la nostra pantalla de cerca d'expedients 5 expedients, els que estem treballant en aquest moment, que estan en estadi de proposta definitiva. Els hem avançat des d'espera d'al·legacions o des de reformulacions i tots 5 els hem posat en proposta definitiva. És en aquest estadi de proposta definitiva quan ja hem donat per bo l'import que hem de concedir. Per poder passar aquests expedients a intervenció delegada perquè fiscalitzi de manera prèvia la concessió, hem de canviar el seu estat a l'estat de pendent de fiscalització. Ho podem fer d'un en un o, com ja hem fet en algun moment durant aquests vídeos, de manera massiva. Marcarem aquests 5 expedients i farem operacions canvi d'estat. I passarem aquests 5 expedients a pendent de fiscalització. Serà en aquest moment
quan les persones que tinguin la facultat d'enviar propostes de fiscalització o peticions de fiscalització a la intervenció delegada facin aquesta feina mitjançant la pestanya de fiscalització. Com això serà motiu d'un altre capítol dintre d'aquests vídeos que expliquen la tramitació dins detalls, ara mateix no ho farem i passarem directament als expedients un cop fiscalitzats. La persona que envia a fiscalitzar els expedients d'aquesta convocatòria ja ho ha fet, la intervenció ha tingut uns dies per poder valorar si la proposta que li proposàvem és correcta i tenim la sort de que ens l'ha fiscalitzada favorablement. Com veieu, tenim els 5 expedients que estan fiscalitzats favorablement. Ara és moment ja de resoldre, d'emetre la resolució de concessió i, finalment, de notificar-la. Com farem aquesta resolució de concessió? Evidentment, la resolució de concessió és un document signat que, si la fem de manera conjunta, com passarà en una convocatòria de concurrència, on l'haurem de posar? Doncs, com ja us he explicat abans, tot el que sigui un document que inclogui més d'un expedient anirà a parar a la convocatòria, en concret a la pestanya de tramitació. En aquest cas, com es tracta d'un document de sortida, igual que hem fet amb la proposta provisional, doncs passarà amb la resolució final. Per tant, serà dintre de tramitació, documentació de sortida, i ja he preparat per aquí un document que és la resolució de concessió. A veure si ho puc ordenar d'alguna manera perquè ho veiem més clarament. I aquí tenim en un document de tipus atorgament la resolució de concessió finalitzada. La mecànica, si és que la publiquem a l'e-tauler com a notificació, serà la mateixa, ¿vale? Serà la de posar-la aquí. Però els expedients, abans de que nosaltres publiquem aquesta resolució, han de passar per una sèrie d'estats. Tornem un moment a la pantalla d'expedients. Aquí els tenem en fiscalització favorable, però abans de passar a resolució, a la resolució de concessió assignatura, hauríem de canviar aquests expedients d'estat. Ho torno a fer de manera massiva. Marco els expedients, operacions, canvi d'estat i els passo a passar a resolució. Per tant, aquests expedients ja sabem que estan pendents de resolució. D'acord? Aquí es queden esperant a que la resolució sigui signada i es pugui publicar. Tornem un moment aquí a la pantalla de la resolució que tenia i per a poder-la publicar normalment ho farem via e-tauler. Per indicar aquí la data de notificació i també la vinculació, ho farem de la mateixa manera que ho hem fet per la proposta de resolució provisional. Per tant, no ho tornaré a fer. Si algú comença a veure el vídeo en aquest capítol, pot recuperar com es fa en el vídeo de la proposta provisional. La resolució també pot fer-se de manera individual. Imaginem que aquest expedient número 75 és un expedient de subvenció directa i, per tant, la documentació de l'expedient és única per ell i, per tant, no hem de tornar a anar a convocatòria per emetre la resolució. Obrim l'expedient. Aquí tenim l'expedient. I on tindríem la resolució de concessió en aquest cas? Doncs la tindríem dintre de documentació de l'expedient en documentació de sortida. Hem dit que quan ho fem de manera massiva hem d'anar a la pestanya de convocatòria, tramitació, i que habitualment la notificació es farà via publicació a l'e-tauler. Però en aquest cas ho farem d'una altra manera, que veurem en el capítol següent. Per ara, dir-vos que aquesta resolució la tenim aquí en documentació de sortida de manera individual. Perquè puguem tenir la documentació de sortida, una resolució dintre d'un expedient, l'haurem d'haver parametritzat en la documentació de la convocatòria, com ja se us va explicar. Per tant, aquí tenim una resolució de concessió i, per ara, el que haurem de fer és canviar l'estat de l'expedient cap a l'estat d'atorgament, però abans de fer això, el que haurem de fer és
Notificar. Molt important, no podem canviar l'estat de l'expedient de manera individual o de manera massiva, perdoneu, fins a atorgat, fins que no haguem fet la notificació, perquè aquest canvi d'estat cap a atorgat el que fa és generar una notificació, un avís a l'interessat, i si no tenim feta la notificació, el que rebrà és una notificació d'una cosa que encara no hem fet. Fins aquí ja tenim la resolució dintre del sistema, tant de manera massiva com de manera individual. Ara, en el capítol següent, el que veurem és com notificar aquesta resolució individual mitjançant notificació. En aquest capítol del vídeo veurem com notificar de manera individual les resolucions de concessió o de denegació. Hem vist fins ara que teníem la resolució signada dins de l'expedient, la resolució signada per l'òrgan competent, però no serà efectiva fins que no notifiquem aquesta resolució a la persona o entitat interessada. Com ho farem de manera individual? Reprenem el cas de l'expedient número 75, en què havien deixat aquí, signada ja, la resolució individual. Anem a fer aquesta notificació individual de manera que surti o bé pare notum o bé pare acat. Dependrà del tipus de beneficiari. Si entenem que aquesta persona és una persona física, per exemple, hauríem de fer la notificació via enòtum. Però després veurem amb tranquil·litat que el mecanisme per notificar via EACAT és el mateix. Com ho fem? El primer que hem de fer és crear un paquet d'enviament. És com si fiquéssim aquesta resolució en un sobre. Com ho fem? Marquem el document i en operacions creem enviament. Ens crea una altra d'aquestes típiques finestres emergents i ens demana que li posem un nom al paquet. Per exemple, li posarem enviament prova individual. Perfecte. Desem i ja tenim el paquet creat. Com veieu, un cop creat el paquet d'enviament, en la columna d'enviament ens queda pendent de sortida. I on podem anar a cercar aquesta sortida per acabar la tramitació i l'enviament? Doncs fixeu-vos, a dalt de la pantalla, a la part dreta, en la línia més fosca, veiem una pestanya de documentació. Dintre d'aquesta pestanya de documentació tenim una subpestanya de sortides. Aquí hem de cercar el nostre enviament, el nostre paquet. Com ho farem? Doncs posarem, per exemple, la convocatòria, aquesta convocatòria fictícia que hem creat per fer el curs i per donar-vos l'explicació de com es fa tot. Aquí posarem el nom de la persona beneficiària, que era la persona de prova, espereu que he perdut ara, 24, i mirarem a veure si ens la troba. Aquí està, fixeu-vos. Aquí tenim el paquet d'enviament, que conté, en aquest cas, només la resolució de concessió. Recordeu que també es poden fer paquets amb més d'un document. Per ara, en aquest cas, només hem posat un document. Ara què hem de fer per fer la sortida? Fixeu-vos, el sistema ens ho posa fàcil. Ens posa una sèrie de subpestanyes que hem d'anar seguint en ordre. El primer que farem serà marcar el document que volem enviar i el primer que ens convida a fer el sistema és registrar. Per tant, donarem a registrar i el que farem és registrar el document de sortida. Triga una mica i mireu, aquí tenim el número de registre d'assentament i la data i hora d'assentament. Per tant, és com si haguéssim anat al registre i ens haguéssim registrat aquest document, aquest paquet d'enviament. Què és el que toca fer ara? Doncs toca fer la còpia autèntica. Sabeu que les resolucions sempre han d'anar en còpia autèntica. Marcarem de nou el paquet que volem fer i durarem a còpia autèntica.
El sistema ens fa la còpia autèntica i ens deixa pendent d'enviament. I ara ve la part que heu de tenir més en compte. Us explico. Marquem el paquet d'enviament i anem a canvi d'estat. Aquí el sistema TICE ens dona 4 possibilitats. Una és publicar, que farem servir si el nostre destinatari és un ens públic que està donat d'alta a EACAT, a l'extranet de les administracions públiques. Per tant, si el destinatari de la subvenció és un ajuntament, una diputació, una universitat pública, qualsevol dels ens públics catalans que estan dintre d'EACAT, farem publicar. I per què es diu publicar? No perquè es publiqui en un tauler d'anuncis, que es podria donar aquesta imatge de que estem publicant en el tauler, sinó perquè publiquem dintre d'EACAT. D'acord? La segona opció, que és la que utilitzarem ara, serà notificar. Notificar la utilitzarem per a aquelles notificacions que farem via e-Notum, és a dir, per a empreses, persones físiques, entitats, fundacions, qualsevol tipus de beneficiari que no sigui un ens públic. I, per tant, notificarem per e-Notum i marcarem notificar. Ara farem aquesta, notificar i desarem. El sistema ens diu que l'estat de la notificació és pendent de notificació telemàtica. En aquest moment està treballant per dipositar la notificació en la seu electrònica i avisa a l'interessat de que hem fet la notificació, d'acord? Perquè pugui entrar. A mesura que la notificació vagi avançant i accedeixi el beneficiari a la notificació, aquí anirem veient els canvis d'estat d'aquesta notificació. De tal manera que, si anem a l'expedient, també veurem aquestes dades de notificació. Tornem un moment a l'expedient número 75, que és el que teníem per notificar. I si anem a documentació de sortida, veiem la resolució i aquí veieu que s'ha quedat reflectit també que està pendent de notificació telemàtica, perquè encara no s'ha dipositat i encara no han accedit a aquesta notificació. Nosaltres anirem mirant fins que ens digui que està notificada, d'acord? I en el moment que estigui notificada, doncs aquí tindrem la data de notificació, que donarà peu a l'inici del còmput de possibles recursos. Un cop hem fet aquesta notificació individual, o recordem, també la podem fer de manera massiva utilitzant la publicació en el tauler i, com ja us he explicat per la proposta provisional, hem d'indicar la data de la publicació en el tauler i també vincular els expedients que estan dintre de la documentació, arriba el moment de canviar l'estat dels nostres expedients. I ara sí, podem passar els expedients a l'estat d'atorgat. Canviem l'estat a expedient atorgat i quedaran en l'estat atorgat. Aquest estat fa que tots els beneficiaris rebin un avís de que la seva sol·licitud ha estat acceptada i que poden anar a veure la resolució, l'import concedit i les característiques o requeriments de la seva concessió. Per tant, aquí acabaria aquesta tramitació de la concessió de subvencions des de la valoració de l'expedient, passant per la proposta provisional, la resolució i, finalment, perquè sigui efectiva, la notificació, que, com hem vist, pot ser individual o col·lectiva. I en aquest moment, en el canvi d'estat atorgat, els beneficiaris rebran aquest avís i sabran que ja han finalitzat la tramitació de la seva subvenció.